Hola a tots, Meteor de pèls. Què és? Doncs ja ho sabeu molts de vosaltres, un casc, però aquest és el nou Meteor. Què té de particular el nou Meteor? El nou Meteor és un casc de 220 grams, que està fet amb policarbonat a la part exterior i està fet amb polipropilè a la part interior. El polipropilè té la particularitat de no només donar-nos molt poc pes, sinó que té unes capacitats d'absorció d'impacte molt i molt altes. Però més detalls d'aquest casc, és un casc que ens han obert molt, ens han fet unes finestres molt ben parides. La idea és que transpiri a tope, que surti el màxim de vapor possible perquè no ens emprenyi, doncs això, per no acabar suats i mullats. Però més detalls, munten unes grapes tant a la part de darrere com a la part de davant, que la idea és que podeu portar el frontal de manera còmoda i que la goma no llisqui i se us escapi. A la part interior, sempre els detalls d'espumes i aquests acabats textils que ens donaran molt de confort. I el sistema de fixació és molt fàcil d'utilitzar. Apretem senzillament el botó i movem l'aro cap allà on vulguem. Per acabar d'arrodonir-ho, el nivell d'acabats, com podeu veure, és excepcional, però per acabar-ho d'arrodonir, un detallet que a mi m'agrada molt, doncs la seva sivella. La seva sivella té un acabat molt particular. La idea és que munten un imant, de manera que encara que no t'hi vegis, pràcticament, doncs, es tanca sola i pràcticament, doncs això, de manera màgica i automàtica. D'acord? Meteor, casc presentat, existeix en dues talles, aquesta és la talla 2, aquesta seria la talla 3. A més, perdoneu, em deixava una cosa, quan el compreu sempre us veiem una funda de transport perquè no el ratlleu i no el foteu malbé. La veritat és que, com sempre, doncs això, pèls fent un producte molt virguer. D'acord? Vinga, fins una altra i ens veiem.